El Royal Canal és una infraestructura construïda entre els segles XVIII i XIX que connecta Dublín amb el riu Shannon i va ser essencial per al transport de mercaderies abans de l'arribada del ferrocarril. En el cas de les zones més densament poblades de Dublín, durant molts anys les seves ribes havien estat deixades de la mà de Déu, però ara això ha canviat gràcies a una via verda que en ressegueix el traçat. El tram entre el Cross Guns Bridge i el Finn Bridge fou inaugurat l'estiu del 2024. Aquí la transformació respecte al seu estat anterior va ser notable, sobretot perquè abans era un lloc força salvatge. El camí de terra, que sovint s'enfangava quan plovia, ha estat pavimentat i s'hi han habilitat dos espais diferenciats per a vianants i ciclistes, separats per una línia blanca i un petit desnivell. També s'hi ha construït un pont que facilita el pas entre les dues ribes, atès que abans només es podia travessar aprofitant les rescloses que s'han conservat i continuen regulant el nivell de l'aigua. També hi han plantat flors i la renovació estètica de les naus industrials properes han contribuït a integrar aquest espai en un entorn més agradable i atractiu. El tram entre el Bloody Sunday Bridge i el New Common Bridge presentava unes dificultats estructurals que van obligar a replantejar el traçat original, especialment a la zona del Croke Park, on l'espai disponible s'ha de repartir entre la via d'accés a l'estadi, la via verda, que queda al mig i que els afeccionats han de salvar mitjançant una passarel·la, el canal, la via del tren i les instal·lacions del Crocker. L'espai per a ciclistes és de color negre i el de vianants beix clar. D'altra banda, els ciclistes circulen pel costat més allunyat de l'aigua, probablement a fi d'evitar que algun eixelebrat de les dues rodes acabi al fons del canal, una cosa gens recomanable i no necessàriament per la temperatura de l'aigua. El darrer tram a ser inaugurat fou el situat entre el Beans Bridge i el Bloody Sunday Bridge. Tot i que abans ja hi havia un camí, tenia un aspecte una mica descuidat, cosa que el feia un lloc força inhòspit i pol d'atracció per a un ampli ventall de malfactors. El paviment, abans gris monocolor, ara té dos colors per a diferenciar l'espai per a ciclistes i vianants, i les herbes, abans creixent sense control, ara tenen un aspecte més cuidat.